Doncs benvinguts un cop més al Cafè de les Telecos, un programa que fem aquí, que fa l'Associació d'Enginyers de Telecomunicació de Catalunya, més familiarment Telecos. Ho fem aquí a Tecnotrends i amb el suport, amb el patrocini de Banc Sabadell. Avui parlarem de... avui és Nadal i parlarem potser d'allò de, com deia la Sònia fa un moment, de vuelve a casa por Navidad. No parlarem de torrons, parlarem de telecos que estan expatriats o semi-expatriats, és a dir, que estan treballant a fora, concretament a França, tu estàs treballant al Regne Unit i tu als Emirats. Bé, com de costum, la Sònia és la que ens presentarà els convidats d'avui. Sí, els farem una presentació breu perquè després sempre volem que siguin ells els que es presentin, no? Tenim amb nosaltres la Montserrat Guàrdia. Ella treballa de serveis d'enginyeria de software a Technip, a París. Benvinguda. Gràcies. El Xavier Estopà, que és enginyer de sistemes i director de projectes a DANS, que és la navegació aèria de Dubai. Sí, correcte. Bona tarda. Gràcies. I per últim, l'Albert Moreiro, que és consultor de negoci per Volkswagen al Regne Unit per T-Systems. Benvingut. Gràcies. Bé, les preguntes que us farem, les primeres són les típiques de què és o què significa treballar a fora i treballar sent un enginyer, com és vista la professió d'enginyeria des dels vostres països on treballeu, però abans també, com deia la Sònia, la Sònia és la que dirigeix el programa, Tomàs Cascanti, qui el presenta. Llavors ens agradaria ara que féssiu una representació, ella ja us ha dit qui sou, si ens expliqueu un elevator pitch, no? De qui sou, què feu i per què us hem convidat aquí, Perfecte. quina és la vostra activitat. Bueno, jo, com has dit, soc la directora de lo que són els serveis d'enginyeria de software d'una empresa que és Technip, que és el sector de lo que diem l'enginyeria, les compres i la construcció de projectes de plataformes petroleres, refineries, gasoductes, plataformes eòliques, o sigui, tota la part d'energia. Abans, com a enginyera de telecos i molt amb la vessant que em vaig posar des de l'inici, la vessant del software, el que fem nosaltres des de la meva direcció és donar aquestes aplicacions, no? I treballar amb la part d'infraestructura per poder seguir aquests projectes d'enginyeria, ja és mecànica, química o d'altres tipus d'enginyeries que fem. Llavors, som una àrea molt de suport, bastant creativa i treballem a tot el món. Llavors, una mica aquesta és la vessant internacional que comentaves i la meva direcció està basada a París i els equips estan a tot el món. Albert? Jo treballo per T-Systems Iberia. T-Systems, Iberia no és més que una subsidiària de T-Systems Alemanya, que és el del Telecom, seria la Telefònica aquí a Espanya, però concretament treballo per l'àrea d'automoció. Nosaltres fem software també pel sector de l'automoció. Jo soc consultor de negoci i concretament amb les àrees de logística i preventa i després postventa, de tot el que suposa la logística de vendre un cotxe i els serveis que es donen un cop el cotxe s'ha venut. Nosaltres tenim clients aquí, a Ibèria, tenim clients a Itàlia i des de fa uns anys també al Regne Unit. Xavier? Jo estic treballant per l'empresa que proporciona els serveis de navegació aèria a Dubai, és una empresa dependent del govern de Dubai, i estic concretament al Departament d'Enginyeria i Direcció de Projectes. Ens encarreguem d'avaluar tots els sistemes que s'han de renovar o que s'han d'instal·lar nous sistemes per facilitar la navegació de tots els avions que s'apropen o fan servir als aeroports de Dubai. Porto allà un parell d'anys i anteriorment ja estava fent una feina similar aquí, treballant a AENA, a Barcelona, i tot i ser telecos em vaig abocar ben aviat, ja fa ben bé 15 anys, al que són les telecomunicacions aeronàutiques. Per tant, una mica vaig començar sent l'ovella diferent, l'ovella negra. Bé, Sònia, avui ens has portat realment 3 convidats molt interessants. d'altura, potser no veieu, però realment importants. I potser la primera pregunta és això, quina és la diferència de treballar aquí i treballar allà? O sigui, clar, teniu càrrecs de responsabilitat i suposo que treballar deu ser maco per vosaltres, però vaja, quines són les diferències d'estar treballant aquí? Si féssiu el mateix aquí o allà, que ens podeu explicar de formes diferents de treballar, de com us tracten, del que representa viure i treballar a països com els vostres.
El canvi més gran que he trobat jo és, Dubai en concret, és la multiculturalitat que hi ha. No és una reunió on podem dir dues paraules i tots sabem què volem dir amb aquelles paraules. No és ni tan sols un entorn de pensament europeu, mediterrani. Allà les reunions s'han de marcar molt més. Tots els acords han de quedar molt més clars. Has de tenir en compte com fem la reunió, com enfoquem les coses, com es diuen les coses, perquè pot haver interpretacions i males interpretacions, molt diferents, segons qui ho està fent. A més, és un país molt marcat per les tradicions religioses i pels costums, amb la qual s'ha de tenir molta cura d'aquests detalls. És un calendari diferent del que estem acostumats a fer servir aquí. Es fa servir el calendari occidental i el calendari islàmic, amb la qual totes les festes tradicionals d'allà es viuen amb una especial intensitat. Això diria que és el que més impacta. Al final, els sistemes són els mateixos. Els avions volen de la mateixa manera i s'aguanten igual. I un aeroport és un aeroport. Però aquest fenomen en què una de les companyies d'allà, Emirates, ja anuncia que parlen 140 idiomes diferents, feu-vos una mica la idea de l'entorn en què ens movem. Molt bé. Sí, per mi també, o sigui, la percepció que tens de la feina has de tenir una percepció també molt, molt més enllà del que és la feina tècnica, no? O sigui, jo crec que la importància que té cada persona, que sempre la té, no? O sigui, en qualsevol projecte, aquí també tens tecnologia, metodologia i persones. Però quan ja tens un equip internacional, on hi ha una diversitat cultural, com tu deies, has de tenir també, si tu estàs liderant o si estàs formant part, una percepció extrasensorial, no? De saber entendre que hi ha una reducció del que s'està dient, no? Igual el que s'està dient, els gestos, no? El llenguatge no corporal, sempre hi ha una part que és molt maca, que a mi de fet m'agrada molt, que és que t'has d'haver estudiat una cultura, o sigui, has de saber que hi ha unes interpretacions diferents, i els acords, per exemple, si has de fer un acord, fins quin punt aquell acord, el que seria per tu aquí, seria un acord fet. En canvi, en molts jocs no és ni mig fet, o sigui, has de posar una energia més gran. De tota manera, tu estàs parlant de França, T'estic parlant de França portant un equip global. Vale, perfecte. Però sí, jo puc parlar també, per exemple, per mi, una cosa que em va sorprendre, jo he viatjat bastant i he viscut en bastants països, però els nostres veïns, hi ha una diferència cultural que potser no percebem quan anem a esquiar a la Cerdanya, però quan estàs vivint a París i treballes a París, per mi hi ha una diferència cultural que jo percebeixo. O sigui, hi ha moltes coses que aquí igual no les fem iguals. I a França s'han de fer d'una determinada forma i és important com et comuniques i el francès, per exemple, té una subtilitat molt gran. Llavors, el domini de la llengua és importantíssim. Albert, què diuen des del Regne Unit? Per mi la llengua pot ser un problema, però com dèieu, el més important és tota la resta, no? De la part de la comunicació que afecta com interpretes i com comuniques. I això, és el que succeeix i els problemes que hem tingut sempre amb el Regne Unit. Més que l'anglès, que és relativament senzill, s'ha de conèixer la idiosincràsia de tant la seva com la teva. La teva perquè l'has de modificar, no? Has de saber què és el que tu transmets i què vols transmetre i entendre la seva per saber com l'has d'adaptar, per realment transmetre-li allò que vols transmetre, no? En el nostre cas, nosaltres tenim un equip, avui dia centralitzat a Barcelona i a Reus, però fa uns anys estava distribuït a Brasil, Lisboa, Reus i Barcelona. Per tant, la multiculturalitat era important. I això, el client que estava al Regne Unit, a més controlat per alemanys, li portava una desconfiança important. I quan treballes fora o amb equips completament deslocalitzats, és important que el teu client li transmetis aquesta tranquil·litat, no? Que a més de l'idioma, tot el més fa que la desconfiança creixi o sigui... Hi ha uns prejudicis, no?, a vegades. I com va el tema de conciliació, per dir-ho d'una forma, de vida familiar i treball o vida particular? Fa poc vam estar a Redmond, a Microsoft, i el que més, amb espanyols que treballaven allà, i una cosa que ens van explicar, però tots, perquè els hi sobtava, és lo respectuosos que eren amb els horaris, que ja treballaven les hores que havien de treballar, que no feien... I bueno, que era molt maco poder treballar i viure a la família tenint càrrecs de responsabilitat.
Aquí a Espanya ens agrada a tots dir que fem més hores que no sé què, treballem fins les 1000. Això esteu a 3 cultures molt diferents, com es percep allà o com ho viviu? Els horaris realment no són un problema. En el moment en què treballem sobre una planificació dels projectes hi ha unes dates, hi ha setmanes més intenses i hi ha setmanes simplement intenses. Llavors, la conciliació familiar és relativament fàcil. No estàs fins a les 8 del vespre treballant. Es comença molt d'hora, perquè també per l'efecte de la llum de dia, allí el sol surt molt aviat i es pon a la tarda més o menys com aquí, el qual la gent comença a treballar molt d'hora. I llavors et queda tota la tarda lliure per fer les activitats que siguin i els caps de setmana. No és un problema en aquest sentit. Sí, jo a França he après moltes coses. O sigui, jo crec que França és un país on es respecta... O sigui, el primer, i amb la planificació de projectes, el meu primer any va ser un descobriment important en el qual les vacances eren com més important que qualsevol altra cosa. O sigui, haver planificat que la gent té vacances, doncs les vacances escolars al febrer, les vacances d'estiu a l'agost, i que això és el més important, perquè per ells és el primer. O sigui, treballar és important i tothom hi ha un compromís evident, però un compromís molt arrelat a la cultura de respecte del temps familiar i de les vacances. Inclús, si algú es tenia de quedar més tard, jo quan tinc que hi ha equips internacionals i molta gent, sobretot això, espanyol, gent del Brasil, o sigui, gent que va a París i diu no, jo vull aprofitar la meva setmana i treballo fins tard. Doncs era molt mal vist. O sigui, per l'equip a París era per què s'estan quedant fins tard? O sigui, això està fatal. No? És algo com... I allí sí que... Jo crec que això és... Bueno, per mi ha sigut com un aprenentatge de veure com important és aquest respecte per aquest temps lliure, no feina, entre cometes, i després també a nivell d'e-mails, o sigui, de comunicació, a vegades no, això que ha passat alguna cosa i arriba un e-mail més tard de lo normal, segur que no t'ho contesten, o sigui, tu ja et planteges que aquell e-mail s'envia al matí següent, o sigui, no s'envia aquella nit. I això sí que és crec per lo que jo he treballat aquí a Espanya, és una gran diferència. Sí, jo els poso a les 3 de la matinada. Albert. Bueno, em trobo una situació similar a la que diu ella, que és que jo soc dels que viatja, va i ve, i aleshores quan estic al Regne Unit, estic sol o amb companys, però no tens la família i per tant dediques hores a treballar, perquè quan acabes l'únic que pots fer és sortir a córrer o anar a un restaurant, no? Aleshores, sí, al principi els anglesos ens feien molta broma de avui fins a quina hora estareu, no? Estarem fins que ens cansem realment, perquè si tens feina la fas, si no tens feina pots marxar o pots estar fent altres coses. Però també la situació que el Xavier comentava, els anglesos o els alemanys, és veritat que són molt respectuosos amb els horaris, però també és cert que en pics de feina s'hi queden i fan les hores que cau i falta i envien correus a les 11 de la nit sense cap problema. Ara et passo acabo amb un tema i sí, et passo el micro. Quan anem allà, què som? Els espanyolitos, els espanyols, catalans, hi ha diferències? O sigui, com ens perceben o com us reben? O sou els emigrants que veniu del sud d'Europa? És una molt bona pregunta. A veure, des del meu punt de vista i el meu entorn més proper, això de sortir a treballar fora és una cosa realment novedosa. Jo és la primera vegada que em desplaço a un altre país de manera temporalment llarga per treballar. I crec que la imatge que estem donant és molt bona. Però al mateix temps sents comentaris mig graciosos com dient què passa que ara esteu venint tots cap aquí? Hi ha molts problemes al vostre país, però més que un atac ho veig com una situació defensiva. Algunes altres nacionalitats havien pogut tenir l'exclusiva en països no hispanoparlants més que no pas nosaltres. I ara es troben que estem anant gent humilment, però molt ben preparada, i clar, és una mica la competència d'ells. No és allò de que si parles anglès
ja tens una plaça assegurada. Ara l'anglès fa falta, però no hem d'escriure cap gran novel·la. Simplement hem de donar uns resultats molt clars. I cada vegada més s'està prioritzant això. I la prova és que en el departament on estic jo hi ha 3 persones d'Espanya. Al departament del costat n'hi ha 3 més. I és una cosa que està creixent. Surt gent d'aquí molt ben preparada i se n'estan adonant. Potser algú segueix mantenint-se allò agafat a la seva posició, però crec que estem donant una molt bona imatge. I des de la vella Europa? Des de la vella Europa, bueno, també del principi, jo porto 6 anys ara, i al principi em xocava perquè es parlava molt d'Europa, però Europa no era Espanya, saps? O sigui, Europa era No, Europa sí era Espanya, Espanya no era Europa. No, era com, no em parlaven, o sigui, era com, i et sorprenia una mica. Jo venia de passar per als Estats Units, per altres països, i sí que em sorprenia de no llegir o de no sentir parlar, no? I llavors, a poc vas veient que hi ha un respecte molt gran, i això és bastant, s'ha de dir, per tot el que és l'enginyeria, no? O sigui, el primer que et demana, o sigui, quan dius ets enginyer, no? Ja no ni telecos ni enginyer espanyol, de la UPC, cosa que vaig descobrir a França, té un gran prestigi, allí és molt important el Politécnic i te l'equiparen al Politécnic, que clar, això ja t'obre moltes portes a França. I el fet d'això, ja comences, quan dius espanyol, enginyer o enginyera, crec que sí que hi ha com una mirada així de a veure què passa. I la veritat jo crec que tenim una fama de ser molt constants, no? O sigui, és algo que sí que a França jo crec que és un tema d'immigració també, o sigui, de tot el que després de la guerra, i hi ha molta gent que té pare espanyol, o sigui, això... Llavors, amb això sí que hi ha una proximitat molt forta, i normalment els que tenen pare espanyol han sigut gent molt treballadora. Llavors s'associa molt a gent treballadora i molt constant. Llavors, amb això sí que hi ha un respecte, o sigui... Però parlar, o sigui, quan dius agafo les notícies, estan molt preocupats per als alemans, molt preocupats pels anglesos, els italians sempre són... Però dius, i Espanya, bueno, Espanya i Portugal estan allí, no? És com... Molt de respecte, jo crec que ens tenen, estic d'acord, jo no sento cap conversa ni despectiva ni res. Sí que és veritat que nosaltres potser, quan marxem a fora, anem amb aquesta por de veure què és el que pensaran i a veure quin estereotip tenen ells muntat, no? I això sí que crec que és una que ens hem de treure perquè el respecte és gran, i al final tot el món potser va més cap a agafar el talent allà on es trobi, independentment d'on vinguis i de qui siguis, de quin color o quin gènere, no? I això és important, i això cada cop arreu això es valora molt més, és a dir, tu ets capaç de fer la feina ben feta, ets capaç de generar valor, doncs benvingut, no? I en allà... Els anglesos, en el nostre cas, estan molt contents amb tota la producció que fem nosaltres. Hi ha alguna diferència entre que sou catalans? Bueno, a Dubai, evidentment, no ho saben. Ara ho saben. I a vosaltres, hi ha alguna diferència de ser català o espanyolito 100%? Sí que hi ha diferència. O sigui, a França es coneix, s'està molt a prop, es coneix, evidentment, s'ha seguit moltíssim, molt de prop tot el procés, i sí que hi ha una diferència, inclús a mi, Montserrat, evidentment, ja t'ho pregunten del Barcelona, del Barça, tu a Madrid no vaig mai, no és això, no? Saps com una mica, ells tenen aquesta consciència de que hi ha una rivalitat molt forta, com ells poden tenir amb Marsella, o sigui, París i Marsella, tenen... Això sí que es nota, sí que s'ha de saber. Jo volia introduir un tema que ha comentat abans la Montserrat, que és el reconeixement de l'enginyer. Sovint, nosaltres quan organitzem activitats, cada any fem, per exemple, la taula de la professió, que reunim a enginyers de telecos com vosaltres, però que normalment l'accesseixen des d'aquí la professió, i normalment surt la queixa de que aquí, a Catalunya, a Espanya, l'enginyer no està prou reconegut, com pot estar reconegut un metge, per exemple. Us trobeu amb això a l'estranger? Hi ha diferència? La sensació, en el meu cas, sí. Des d'un programador, que fixa't, anava a dir un simple programador, i la paraula simple és una que hem de treure, perquè un programador bo et pot resoldre molts problemes, fins a un cap de projecte o un directiu. Hi ha molta diferència, és a dir, la teva contrapart a Alemanya o al Regne Unit es nota, o la sensació que transmet és un altre estatus. Jo no sé què passa a França o a Dubai, però la sensació és completament diferent. O sigui,
dona més respecte. Sí, a França sobretot, i jo he treballat bastant a Anglaterra, crec que també, a Alemanya, absolutament, o sigui, és molt clar. I inclús a Itàlia el dottore, no? O sigui, a Itàlia saps, sí que és veritat que hi ha una diferenciació molt gran que jo crec que tens raó, o sigui, jo pels meus companys d'aquí que treballen aquí, sí que no hi ha aquesta... no es nota tant, no? Aquest respecte per en el sentit de professionalment, com deies, com a metge o com jo el que he trobat que al traduir-ho a l'anglès es confon una mica la figura de l'enginyer que ha anat a la universitat i el que és tècnic, l'especialista en algun sistema o en alguna temàtica, que és el que hauria fet aquí una formació professional. Allà no ho diferencien. S'acaba diferenciant amb el pas del temps, amb l'experiència, amb les solucions que aportes. Llavors algú et pregunta, diu, però tu has anat a la universitat, no? Sí, és amb el pas del temps. Simplement dient, soc l'enginyer, no hi veuen cap mena de diferència amb aquella persona que està davant d'uns monitors supervisant els sistemes. Per tant, és anar-te creant una mica el teu entorn i que vegin a veure què els hi pots resoldre. I sí, al final és una figura reconeguda, realment. Sí. Bueno, un altre tema és el teu cas particular, el fet de ser dona espanyola, estar a la capital de França, a París, i liderant un equip internacional. O sigui, com t'ho has fet o què cal fer? Què cal fer, sí. Vam fer una tertúlia dedicada a d'on estic. Qu'est-ce qu'il faut faire? Sí, bueno, jo personalment, no? Jo vaig tindre la sort de començar un projecte internacional portant la tecnologia dels Jocs Olímpics, i em vaig tindre a moure de totes les seus i anaves passant. I clar, al principi, jo inclús vaig començar aquí, quan vaig començar aquí a Barcelona, vaig començar a FEXA, on érem 50 companys i jo era la nena, no? Jo quan vaig entrar era la nena, no? Que era com la nena, no? Bueno, al cap d'un temps era la Montse, o sigui, no era la dona, no? Era la Montse, o sigui, era una companya més. Llavors, a poc m'he donat compte d'això, no? Que mira, alguns cops crec que les dones mateixes, nosaltres ens volem com diferenciar. I jo el que he intentat fer sempre és, soc una enginyera com un enginyer, o sigui, jo estic aquí per fer una feina i independentment de que sóc una dona o un home, la faré d'una forma o d'una altra per la meva personalitat, o sigui, cadascú de nosaltres tenim uns trets diferencials, llavors. I això, sobretot amb el que et deia abans de Montserrat, no? A l'estranger, és un nom que acaba en T, és d'home, o sigui, és com hi ha algunes cultures i vaig tindre un projecte a Japó i em vaig presentar i clar, com este es el jefe de proyecto, no? I abans sí, és el Japó. El Japó va ser, i al Japó vam fer coneixent la cultura, el que dèiem és respectant molt la gent gran, i a mi em va introduir el que era la persona més gran i més respectada a l'equip, i em va introduir, va parlar molt, no vaig entendre res, però el fet és que l'equip em seguia, no? I al final, quan ja vam tenir una mica més de confiança en aquesta persona més gran, em va dir que els havia dit simplement que em veiessin com el veien a ell. No? Llavors, jo crec que tenien potser una mica d'empanada i deia, ostres, i sí, és una mica diferent. Jo també, la meva forma de gestionar és molt propera, en el sentit que jo crec molt que, és el que us deia abans, hi ha tecnologia, metodologia i gent, i persones. I si les persones no ens entenem un a un, ja pots tindre la millor tecnologia i la millor metodologia, que això no va. Llavors, en aquest sentit sí que la gent al principi és com una foto que té, no? Que dius, sí, no? És una cosa... A més, amb el meu accent, jo tinc accent en anglès, no? En francès també. I clar, d'on ve, no? També perquè l'accent no és l'accent clàssic espanyol, tenim un accent, els catalans tenim un altre accent, clar, sí que el sorprèn, no? Però al final, a poc t'has de... Jo estic convençuda que has de veure molt la persona amb la que estàs, no? I l'has de saber llegir i has de saber veure com el pots influenciar. I això és el que recomano a les dones, que no es presentin com a dona diferent, sinó tu ets un enginyer igual que un home. Però abans deia que realment avui tenim 3 convidats d'alçada i tu deies que cada dia hi ha més espanyols por ahí viatjant i treballant en càrrecs de responsabilitats. Estem davant, jo crec que sí, però direu vosaltres, estem davant d'una
fuga de talents, o sigui, se'ns està escapant, no sé si tenim molt o poc, però que tenim, se'ns està escapant, i tornareu o us quedareu allà? Tornarem. Personalment tornaré, i no ho veig tampoc com una fuga de talents, ho he vist... No, jo crec que si aneu, apreneu, i porteu el know-how d'allà cap aquí, perfecte, ens enriquireu, no? Però... No, jo veig molta gent als últims cursos d'universitat o just acabat la carrera anaven a tenir experiències internacionals. En el meu cas ha sigut als 30 i molts, no? Però ho veig com una experiència, com una oportunitat de dir vaig a conèixer allò, s'aprèn molt, moltíssim, però això és casa nostra. O sigui, aquí és el lloc on s'ha de tornar tard o d'hora. Sí, jo no hi crec gaire amb el que es diu de fuga de talents. Jo crec que una mica el que tu deies, o sigui, el món és global avui en dia. Llavors, el fet d'anar i tornar cada cop més ens dona una gran flexibilitat i portar. Jo crec que aquí, almenys jo quan vinc aquí, jo crec que vosaltres també, intercanvies molt i hi ha un moment on les barreres jo crec que el talent va i ve, no? I està aquí i torna i aquí tenim la sort de viure molt bé, o sigui, jo crec que tornarem. Esteu fent un super postgrau, no? I tornareu. Sí, jo coincideixo amb la Montse. No sé si la gent tornarà o no en funció de si tenen feina i estan disposats a acceptar certes situacions, dependrà com evolucioni, però també és cert que Barcelona mateix està portant talent de fora amb altres àmbits, no? Potser no amb l'enginyeria de telecomunicació o amb el software, bueno, Déu-n'hi-do amb el software, però està portant talent de fora cap aquí. Per tant, el que deies tu mateixa. És a dir, el talent es mourà, anirà allà on estiguin els pools de talent, no? On estiguin els millors i on puguin treballar. Això potser és una característica d'aquest temps que estem començant a viure, que és això, no el seient fixe, sinó que realment pots treballar en projectes internacionals, estar avui aquí, demà allà, i altra gent d'allà, allà i aquí. I fins i tot treballar amb equips completament deslocalitzats, no? Sí, un a Brasil, l'altre a Dubai i l'altre no sé on, no? Absolutament. Tu tranquil·lament treballant a casa. Jo crec que, just un apunt, perquè és que crec que nosaltres som enginyers de telecos i les telecos fan això possible, o sigui... Evidentment. Aquí on estem, aquesta sala és una sala de videoconferència i de videoconferència, però d'un entorn col·laboratiu, o sigui, pots passar documents, bueno, ja veieu, no? I clar, això facilita terriblement, no? Aquesta deslocalització. És més una qüestió de cultura d'empresa que no pas de possibilitats o de voluntat. Podríem fer qualsevol cosa, moltes empreses tancaran més i diran no, necessitem tothom assegut en aquesta sala. Això cada dia menys. No cal. Inclús per costos i per tenir una plantilla més... Bueno, dintre del món, jo que sé, del cinema, sempre els equips sempre han sigut freelance, no? Perquè tries el que vols cada vegada. Doncs perquè en una empresa no ha de tenir un enginyer fixe, sinó pot tenir enginyers a tot el món, no? Treballant en projectes concrets. Per costos i perquè deixarien de ser competitius, realment. Clar. Perquè el talent anirà Això, el talent, sí. Si m'obliguen a estar aquí assegut, doncs potser jo no vull estar aquí assegut. Però estaria encantat de treballar en el teu projecte. Exacte. Però si avui comença... L'única dificultat d'aquests equips multilocalitzats, per dir-ho és l'ús horari, l'únic. Idioma, pràcticament, l'anglès és l'idioma, però l'única cosa és que si tu estàs a Xangai, l'altre a Califòrnia i un a París, algú no dorm i l'altre no... S'ha d'aixecar molt d'hora, no? Però és l'únic problema, quasi bé. Sònia, no sé si vols... Bueno, no sé si per acabar, més pensant en... Sí, perquè ens queda un minut. No, per la gent jove que just estigui acabant ara d'acabar la seva enginyeria de telecomunicació, si els hi recomanaríeu que el primer pas sigui marxar fora o provar aquí primer, tenint en compte la situació que en aquests moments estem vivint. I quan us digui 10, que queden 10 segons, i me'ls deixeu a mi per acomiadar-me. Queden 50. Jo molt ràpidament, jo sempre he recomanat anar fora, però en el sentit com tu deies. Tu tens una oportunitat on el teu talent, que l'has de conèixer, o sigui, has de treballar-t'ho, t'està oferint a Barcelona o te l'està oferint fora, doncs investiga això primer. O sigui, no vagis a fora perquè és més cool o és millor. O sigui, on està aquesta oportunitat on tu et pots realment tindre talent, però no et faci por viatjar, o sigui, s'aprèn moltíssim. Això sí. 20 segons. Exactament el mateix. És a dir, tu has de tenir una estratègia i has d'anar allà on vulguis anar, aquí o fora.
Totalment d'acord. Que no es faci por res. Vale, doncs us heu portat bé perquè queden 8 segons, que és per acomiadar-nos i per acomiadar l'any, per felicitar als telecos.cat per aquest programa que dirigeixes. Ells tots tres són membres de telecos.cat. Sí, bueno, però tu ets la directora del programa i jo com a presentador pues, et vull felicitar aquest cap d'any. Igualment. Res més, fins la propera. Fins la propera. Gràcies. Gràcies.